És un projecte que el que cerca és arribar a comunicar-nos i també a transmetre les vivències de persones i col·lectius que d'una manera o una altra han vist canviar la seva vida o la seva manera de fer per la crisi. Llavors, bé que hi ha un objectiu final, que és una exposició que es farà a les façanes de l'hospici, a ser inaugurada el dia 1 de maig, on 10 d'aquestes persones o col·lectius estan reflectits. Aquesta roda de premsa l'hem convocat i hem demanat a l'Ajuntament de fer-la aquí perquè fem una crida a persones i col·lectius que vulguin compartir la seva experiència. És a dir, no estem presentant un projecte ara, un projecte final, sinó quelcom que creiem que és tan important com aquest projecte final o aquest, el suport aquest de fotografia, etc., que és el procés. Ens adrecem a vosaltres per comunicar-vos que dins del que és el projecte, el procés de trobar-nos, d'anar a la trobada i a l'encontre de persones i col·lectius que estan afectades per la crisi i que vulguin compartir amb nosaltres doncs, aquestes experiències, és tan important, creiem, com el projecte final. Llavors, és per això també, d'alguna manera, per el que van demanar fer aquesta roda de premsa aquí a l'Ajuntament, és perquè consideren que és un projecte de ciutat, és a dir, ens volem adreçar a la ciutat, a persones que pertanyen a aquesta ciutat. Moltes vegades potser hi ha risc dins de la gent o com afecta la crisi, diguéssim que poden haver-hi riscos de marginalització, que és el que nosaltres volem també evitar, és a dir, el projecte també el que vol, el que busca és dignificar aquella gent que sense tenir la culpa doncs, ha vist la seva vida canviada radicalment per la crisi. Ara estem en una fase en la que el més important és poder fer una fotografia el més fidedigna possible de la situació de com Olot està vivint totes aquestes coses que ens estan passant a tots plegats i a tota la gent. I aleshores estem contactant a través d'entitats, de diferents associacions i intentem arribar a tots els sectors socials possibles, però també és, i per això estem aquí ara, gent individual que diu, ostres, doncs jo hi puc aportar alguna cosa a nivell anònim, no perquè vulgui sortir la fotografia en absolut, però si tinc una història de vida que crec que pot acabar de donar una visió de com Olot està vivint tot això, doncs per això estem aquí, perquè ens agradarà arribar més aviat a tothom, més enllà de les entitats o de tot això, que estan col·laborant d'una manera fantàstica, també s'ha de dir. Estem tenint una acollida que és molt, molt, molt d'agrair.